Seguim amb l'ordre del dia. El primer punt d'avui és la interpel·lació al govern sobre la crisi ecològica i els conflictes ambientals i territorials, presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula la diputada senyora Natàlia Sánchez. Com vulgui. El temps és correcte? Bé, bon dia. També deixin-me començar fent referència al fet que ahir ens en vam anar a dormir i ens hem llevat amb la impotència i la tristesa de l'incendi forestal als municipis propers a la Ribera d'Ebre. Per tant, primer de tot, lamentar que ens veiem en un escenari d'aquest tipus i enviar tot el suport i admiració cap als equips d'emergència, bombers, unitats del GRAF, agents rurals que estan deixant-se la pell a primera línia de foc a Terres de l'Ebre. I a tota la gent que està patint, als ramaders i ramaderes, a les treballadores. El foc, ho sabem, fa mal. El foc deixa un paisatge desolador. Ahir un company em recordava una frase que sempre he sentit a l'Empordà. Els focs s'apaguen a l'hivern. En un context de canvi climàtic, aquests escenaris d'incendis de sisena generació seran cada vegada més comuns. I potser, lamentablement, no serà l'últim que viurem aquest estiu. Un estiu que es preveu llarg i eixut. I és per això que també hem de plantejar-nos la política d'extinció. Sobre com apaguem aquest incendi els propers dies, condicionarem el territori els propers 25 anys. Hem de gestionar el foc, protegir els béns i les persones, però els sistemes mediterranis cremen. I deia, molts incendis s'apaguen a l'hivern, amb una millor gestió. Sincerament, quina fatal coincidència, incendi forestal i interpel·lació sobre crisi ecològica. Els països catalans, com qualsevol territori del planeta, vivim sota els efectes d'una crisi socioecològica global que posa en risc les condicions de vida del nostre territori. S'ha calculat que l'any 1980 va ser el primer any en què el desenvolupament industrial va superar la capacitat de càrrega de la Terra. Fa 39 anys que vivim per sobre de les nostres possibilitats. Fa 39 anys que la humanitat va començar a consumir recursos naturals a un ritme superior al que la Terra podia permetre's. Avui és 27 de juny de 2019. Segons el Sistema de Monitorització de Gasos d'Efecte Hivernacle Globals, promogut pel Departament de Comerç dels Estats Units, avui assolirem 410 parts per milió de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Aquest ritme, i que en realitat s'accelera perillosament, arribarem a les 450 parts per milió abans d'11 anys. 450 parts per milió són una catàstrofe absoluta. I és per això que els científics afirmen que només tenim 10 anys per solucionar aquesta crisi climàtica i socioecològica sense precedents i que cada dia és més present a les nostres vides. Les deixalles de plàstic s'acumulen sense parar i aquest ja és un dels problemes ambientals més greus als quals ens afrontem actualment. Sense anar més lluny, Barcelona és la segona ciutat més contaminant del Mediterrani, amb l'abocament d'uns 26 quilos per persona a l'any. El Mediterrani s'ha convertit literalment en un abocador de plàstics. En estudis recents, Greenpeace apuntava que tenim una densitat de plàstics cada vegada més propera a les zones d'acumulació del Pacífic, amb un material plàstic per cada 4 metres quadrats, i que un 96% de les mostres d'escombraries submarines en la superfície del Mediterrani són plàstics. Entre d'altres dades esfereïdores que ens aboquen a un diagnòstic clar i que fan que ens trobem entre els oceans amb més pressió antropogènica del planeta. Per altra banda, una gran part d'aquestes deixalles, residus i emissions generades pel model de producció i consum en què vivim posen entre l'espai i la paret els sistemes naturals marins. La intensitat d'emissions i el volum de residus que arriben al mar són una amenaça tant pels ecosistemes marins com per la salut de les persones i, de retruc, debiliten i impossibiliten models econòmics sostenibles per a aquells que viuen dels recursos marins, com ara les poblacions pesqueres dels països catalans. Crisi que multiplica les desigualtats, els conflictes socials i geopolítics. Ahir la ONU alertava de l'amenaça. L'escalfament global farà créixer la pobresa i la desigualtat i amenaça la democràcia i els drets humans. L'alerta la feia dimarts passat el relator especial sobre drets humans i extrema pobresa de l'ONU, Philip Alston, en un informe
de 21 pàgines en què advertia fins i tot de la possibilitat d'un futur apartheid climàtic on els rics pagaran per escalfar de les onades de calor, la flam i el conflicte mentre la resta del món patirem. Capitalisme. Capitalisme extrem. I aquesta crisi socioecològica en què ens trobem immerses és conseqüència directa de les dinàmiques expansionistes inherents al mode de producció capitalista que es materialitza en l'increment del consum energètic i material i que ens ha abocat a una petjada ecològica de 7,7 vegades la superfície de Catalunya. Un sobreconsum d'energia i matèria que trenca la relació d'equilibri ecològic entre l'ésser humà i la natura, afectant de retruc a la Terra com a organisme orgànic, alhora que perpetua i cronifica, com deia, la desigualtat social. El dogma del creixement econòmic infinit, ja n'hem parlat més d'una vegada en aquest saló, és el punt de partida d'una bona part de les agressions sobre el territori i els béns comuns naturals que s'han materialitzat als països catalans, amb diversos projectes lligats a la corrupció i al benefici desfermat de les èlits de l'estat espanyol, com el cas Càstor, la contaminació del pantà de Flix, l'amenaça del Pla Hidrològic Nacional, la lluita pel cabal ecològic del riu Ter, la qualitat de l'aire a Barcelona i Tarragona, així com també altres actuacions amb un fort impacte sobre el territori. El PDU de Gran Via Sud, el projecte Parc Motor del Circuit de Barcelona, la Costa Brava i la necessitat de protegir el seu litoral. Què estem fent sobre tot això, senyor conseller? I deixin-me que em centri avui, que parlem i que lamentem amb tota la solemnitat la situació de l'incendi forestal de la Ribera d'Ebre. Parin la tasca de desforestació que s'està fent ara mateix a Lloret de Mar per fer la seva estimada C-32. Estan creant un polvorí. Fa més de 10 dies que hi ha restes de la tala de boscos conseqüència de la construcció de la C-32. Interpel·lo al conseller de Territori, Medi Ambient, però els interpel·lo a tots i a totes amb un exercici de responsabilitat. Ara i aquí, enmig d'una onada de calor brutal, parin les obres, diguin a Dragados que parin les obres en la situació en la que ens trobem, perquè el risc d'incendi forestal a la zona de Lloret és elevadíssim. I a més estan generant un polvorí enorme, els insisteixo, els interpel·lo a tots i a totes. Fèiem un llistat de projectes que uneixen l'anticologisme amb el capitalisme extrem i tornarem a parlar del Barcelona World, del qual el conseller, el qual interpel·lem, sembla que n'és l'ideòleg. Ahir el conseller ens deia una cosa i la contrària. Mentre el president de la Generalitat afirmava que ni un euro públic aniria a parar a la Caixa, vostè confirmava i justificava a Cofoi que i tant que sí que es comprarien aquests terrenys tòxics a la Caixa, en el que nosaltres considerem el que és un rescat opac i fins i tot el més inexpert pot veure que segur que és un mal negoci pel bé públic. Ahir va afirmar que posaria llums i taquígrafs. Som-hi, doncs. Quantes hectàrees de terrenys tòxics de béns improductius li comprarà a Caixa? Les 480 del principi, les 150 projectades? Ens ho pot concretar, si us plau, senyor conseller? Ahir el conseller no ens va quedar clara la pregunta i li tornem a fer. Com poden garantir que no serà la Generalitat, el pressupost públic, el bé comú, el que acabi assumint tots els riscos d'aquesta operació? Ens ho pot explicar? Durant tot aquest temps, el govern de la Generalitat ha fet política jugant amb la misèria de les persones, fomentant la ludopatia, fomentant els llocs de treball precaris. I nosaltres el que farem és plantar-nos davant d'aquesta realitat. Parlarem també de canvi climàtic. Vam escoltar amb atenció la interpel·lació del grup parlamentari dels Comuns i la seva resposta. Parlarem de canvi climàtic i m'agradaria, si pot ser, si pot entrar en profunditat en quina és la seva previsió sobre la llei i l'aplicació de canvi climàtic. I no em digui que han comprat una flota de cotxes elèctrics perquè és quasi bé ridícul. L'anterior legislatura ens vam dotar d'una llei de canvi climàtic pionera a Europa que tenia per objectiu reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle amb l'objectiu d'arribar a les emissions zero l'any 2050. Més de dos anys més tard, els principals elements d'aquesta llei no s'han desenvolupat. Ni tenim pressupost de carboni per complir amb els objectius de reducció, ni tampoc s'han desenvolupat dues de les taxes més importants per arribar a l'objectiu de la llei. Es van comprometre a desenvolupar la taxa de les emissions de l'activitat econòmica i la taxa de les emissions d'òxids de nitrogen de grans vaixells i creuers. I vostè, conseller Damià Calvet, sembla que ha decidit que això no és prioritari. I no em digui que jo no n'estic al cas, perquè realment, a nivell material, de tot plegat, nosaltres ni ningú en veu absolutament res.
La llei de canvi climàtic sense aquestes mesures és paper mullat i ens demostren un cop més que aquesta actitud immobilista que vostès, que omplen els discursos de sostenibilitat ambiental, només responen, com sempre, als interessos econòmics i polítics del capitalisme i, per tant, fan cas omís al crit de milers de persones i de milers de joves que volem un futur digne i mesures urgents per aturar el canvi climàtic. Ja els hem preguntat més d'una vegada, però quines són les raons perquè els seus governs prioritzen sempre l'interès d'uns pocs operadors, els interessos de poques empreses passant pel damunt de la preservació, i acabo, president, i conservació del medi ambient, dels béns naturals i la salut i el benestar de les persones, que és l'interès de la majoria? Per què fan aquest canvi de prioritats que no és gens lògic? Gràcies, president. Gràcies, diputada.